de acuerdo? Hola, hola, bebé. Hola, hola, bebé. ¿Cómo lo comeros? ¿Vale? No muevas la cabeza. Una dotació de bombers de Barcelona acaba d'arribar al lloc dels fets. Un cotxe volcat i a l'interior el seu conductor ferit per la col·lisió. Després d'avaluar els riscos i evitar-los, l'extracció de la víctima ara dependrà de la posició on estigui en aquest cas lateral. Vale, estabilització, entro, eh? El sanitari té cura de la víctima i el capità organitza la maniobra amb el seu equip per treure-la el més aviat possible. Després de pocs minuts ja extreuen el conductor sa i estalvi. Aquest simulacre d'extracció de vehicles s'ha pogut veure en la diada patronal dels bombers de la ciutat. Els familiars i ciutadans en general han pogut comprovar la feina que fan i observar els equips i vehicles també per dins, talment com si es tractés d'una emergència. Per nosaltres és ensenyar la casa nostra i fem una exhibició d'excarceració, de rescat, per mostrar a la gent realment tota la feina nostra, no? que bombers només és, no només és apagar focs, no? Que fem moltes coses i fem una exhibició una mica de tot. Aquest rescat urbà ha garantit que la víctima fos traslladada mitjançant una tirolina ascendent en un lloc segur, sempre acompanyada també d'un sanitari. Ve una mica de la tendència de la muntanya i de l'espeleologia, l'únic que les tècniques aplicades dintre de la ciutat són una mica diferents. Llavors, una mica la demostració d'avui ve perquè a Bombers de Barcelona ens ha arribat tot un material nou, que estem fent la formació ara i per tant ens interessa que fer-ho públic entre nosaltres, que la gent vegi quines possibilitats tenim per utilitzar aquest material. No és nou, però sí que s'ha conservat i l'han mostrat al públic. És l'emblemàtic vehicle de la Genoveva, dels anys 20 del segle passat. Aquests infants, si arriben algun dia a ser bombers, de ben segur que aniran en vehicles més moderns i ben equipats, oferint nombrosos serveis d'ajuda al ciutadà, com sempre han fet.